Prometo, com a màxim responsable d'aquest govern i amb tota la humilitat de saber que estic al servei de tots vosaltres i de tot el poble de Catalunya, a garantir que la unitat dels tres trossos del mirall de Catalunya serà suficient perquè la veritat resplendeixi. Vostès tenen un problema i aquest problema es diu 3%. Entre vostès i nosaltres, en aquests propers mesos, hem de fer coses molt importants al servei d'aquest país. No ho oblidi. I per tant li demano, formalment, amb modèstia i amb ple respecte, que vostè retiri aquesta última expressió. Accedeixo a la seva demanda.